El bàsquet es va practicar per primera vegada a Catalunya a principis del segle XX. No va ser fins aleshores quan van començar a aparèixer diferents clubs al llarg del territori català. Actualment es tracta d'un dels esports més practicats al Maresme. Tots els pobles de la comarca disposen de clubs de bàsquet. Però aquesta setmana ens aturarem en la localitat de Sant Pol de Mar per fer una anàlisi del seu club, el club de bàsquet Sant Pol 07, per tal, de mica en mica, anar coneixent els diferents clubs maresmencs. Destaca entre la categoria dels primers del club de bàsquet Sant Pol 07 un partit disputat aquesta temporada amb el club de bàsquet Premià de Dalt, on van guanyar per 54 punts a 39 dels contraris. Des del club estan contents dels resultats obtinguts pels més petits. Potser els minis haurien d'esforçar-se una mica més per tal de millorar els resultats obtinguts durant la darrera temporada, però amb una mica d'esforç ho podran aconseguir per l'any vinent. Per les noies de l'infantil, aquesta no ha sigut el millor any, però per l'any vinent necessitaran centrar-se una mica més i de ben segur que aconseguiran els objectius establerts per la propera temporada. S'espera que el cadet femení continuï obtenint bons resultats i millors pel darrer any.